Benvinguts emprenedors, emprenedores. En aquest vídeo aprendrem a preparar els documents per la Hisenda Pública. Els empresaris i els treballadors autònoms tenim una sèrie d'obligacions fiscals. El més habitual és que trimestralment tinguem que fer una declaració d'IVA o d'IRPF. Normalment d'aquesta tasca s'encarreguen els gestors. La nostra feina serà donar-li al gestor un resum detallat de les operacions que han fet en aquest període. I això vol dir repassar factures, passes imposables, IVAs, retencions, en definitiva, temps i mal de caps. Ara en FactoCAD ho tindràs tot en menys d'un minut. Comencem! Pulsem el botó d'Hisenda i a continuació IVA. En aquesta finestra visualitzarem amb detall totes les operacions. Per elaborar l'informe de l'IVA repercutit, primer hem de seleccionar el període i seguidament pulsem el botó d'imprimir. Acceptem l'operació i imprimim l'informe. El document ofereix tota la informació necessària perquè el teu gestor elabori de manera senzilla i ràpida els corresponents formularis per la Hisenda Pública. Per elaborar l'informe de l'IRPF, repetim l'operació. Pulsem retencions de IRPF, seleccionem el trimestre i pulsem imprimir. I ja ho tenim. Ben fàcil. Sortim. Ràpid i molt senzill. Visita la web de FactoCAD i prova l'aplicació sense cap cost.